Barcelona ja té la seva primera guia de restaurants vegetarians. Recull les dades de 42 establiments de la ciutat que ofereixen plats i menús respectant aquesta opció alimentària. S'ha editat en 4 idiomes i se n'han imprès 10.000 exemplars. És gratuïta i els que hi estiguin interessats la podran trobar en diferents àmbits municipals. L'objectiu d'aquesta guia és contribuir a la dinamització del sector de la restauració i situar a Barcelona com una de les ciutats més implicades en la potenciació del vegetarianisme. Hi ha països on el vegetarianisme està bastant més evolucionat que no pas a la nostra ciutat o al nostre país. Per tant, jo crec que són mecanismes ja no només de recollir una necessitat, una demanda interna, sinó també una demanda que ens pugui venir de fora.